tindre per l'espai, tocant el cel, relacionant-te amb les divinitats. Volar per el cel, replegar les estrelles i fer-les votar damunt del cap i despertar les memòries. Els homes atormenten, volen ser virtuals, virtuals perfectes que al girar el cap tan sols trobem bestieses i animals. Alça les cames per a volar, la nova sensació és com imaginar que per els núvols tu volaràs per a trobar per sempre llibertat. Volar per el cel, estrellas.